Anem a començar. Benvingudes i benvinguts. Hem preparat una presentació a mode d'introducció. La idea de la jornada és que es pugui crear una mica de debat, sobretot amb les persones que hem convidat, que ara en la introducció introduirem, explicarem el perquè que estiguin aquí, i després el debat obert a totes, per suposat, per a que cadascuna aporte de la forma que consideri. Jo crec que podem ja seguir. Anem a començar amb uns antecedents. Moltes de vosaltres sou de Barcelona i potser no cal una introducció, però per a la gent que veniu de fora volíem posar un poc en context, quina és la situació, molt breument, quina era la situació en Barcelona en el passat, fa uns anys, i quina és la situació actualment. En el passat, al voltant del 1900 en Barcelona hi havia 1.800 habitants. En alguns llocs he trobat documentat que hi havia 100 masos, en altres llocs que 70, entre 70 i 100 masos, i gran part d'aquestes 1.800 persones vivien en els masos. Això ho volíem posar per a que vegeu que era un poble, un municipi, amb un terme municipal que estava molt habitat, no només el casc urbà, no només el que era el poble, sinó tota la muntanya estava molt habitada. I inclús hi havia dues escoles, hi havia una escola aquí al poble i hi havia una escola en Sant Domingo, que després dinarem allí i ho explicarem una mica més. Hi havia dues escoles, una escola rural per a tota la gent que vivia en la muntanya més allunyada de lo que és el poble en si, i després una escola aquí. Quina és la realitat actualment? No queden masos habitats, no hi ha cap mas en el que hi haga gent vivint de forma permanent. Sí que hi ha masos que potser tenen alguns animals, però no hi ha masos habitats de forma permanent. Al poble viuen 35 persones de forma permanent. Jo crec que és el municipi de la comarca dels Ports que ha patit més el despoblament, si no m'equivoco, i la comarca dels Ports és una de les comarques més despoblades del territori. Per tant, podem afirmar, podem dir que Vallibona és dels pobles més deshabitats o que més han patit el fenomen de la despoblació en tot el territori. 35 persones, però de les 35 una població molt envellida, i per suposat no hi ha escola i no hi ha altres serveis que podríem considerar bàsics. Un poc per a situar la situació actual, d'on venim i on estem ara. Quins són els objectius d'esta trobada o d'esta reunió? Objectius, tenim aquests quatre. Anem passant ja, si vols, ja anem un per un. El primer dels problemes. El problema general, el problema més greu que tenim és el despoblament, i l'objectiu principal i general és l'intentar fixar població. I a partir d'aquest objectiu general ens podem marcar objectius més concrets per a intentar revertir o per a intentar arribar a aquest objectiu general. El primer de tots, que és algo que no te ho esperes, però que és potser per a mi el problema més gran, és el facilitar l'accés a la vivenda. No hi ha vivenda disponible. Tu vens a qualsevol poble de la comarca, Vallibona, i veus un poble molt arreglat. La gent que heu vingut avui que no havíeu estat mai, la primera impressió és quin poble més arreglat, quin poble més... Hi ha moltes cases arreglades, sí, però són cases que podem considerar de segona residència o vacacionals. I està bé, està bé perquè el poble està arreglat, però això implica un problema, i és que la gent que vol fixar aquí la seva residència, ho tenim, com nosaltres, ja parlo en primera persona, ho tenim complicat, perquè no hi ha cases en lloguer i no hi ha cases en venda, o hi ha poques cases en lloguer i sobretot un lloguer orientat al turisme, i després les cases que hi ha en venda són poques i estan a un preu alt
perquè hi ha demanda de cases per a fer potser residències o residències vacacionals o cases orientades al turisme. Nosaltres alguna de les coses que havíem parlat per a poder facilitar l'accés a la vivenda era el que propietaris que no fan ús de la seva vivenda puguen arribar a cedir-la, i una altra de les coses que havíem parlat era la possibilitat de fer cooperatives d'habitatge. Què és una cooperativa d'habitatge? Des de l'administració o des dels particulars comprar cases o rehabilitar cases per a després oferir-les a un lloguer raonable, just i amb unes condicions, per exemple, a famílies o a persones que vulguin establir la seva residència aquí de forma permanent. Passem. Primer, el facilitar l'accés a la vivenda, quan la gent pugui vindre a viure aquí, el promoure alternatives econòmiques. Una cosa que comentem habitualment és que en el món rural no has d'esperar que algú te doni treball com pugues esperar en una ciutat. Aquí potser has de ser més emprenedor i buscar tu la teva font d'ingressos econòmics. Però és veritat que tenim molts recursos i jo crec que són interessants i que es poden aprofitar. Per una part, els recursos relacionats amb el medi natural, forestals, agrícoles i ramaders. Per una altra part, el tema relacionat amb les cures. Estem dient que hi ha una població molt envellida i aquesta població algú té que cuidar-la, i després relacionades amb el teletreball. Cada vegada és més fàcil treballar des de casa, l'accés a internet és més bo en qualsevol lloc, inclús aquí, i seria una opció també molt interessant. Recuperar serveis, aquí ho hem deixat en blanc, però serveis bàsics com pugui ser una farmàcia, com pugui ser comerços, etc. Un altre objectiu. I després un altre objectiu, que potser sona molt ambiciós, però potser ara és el moment, seria reobrir l'escola. I d'aquí un petit parèntesis per presentar a Montse, que és la directora del CRA Selumbres, i un poc el convidar-te, m'imagino que per a que participes, per suposat, al debat, però també per parlar de si seria possible, de si seria viable, si és molt utòpic o és realista el pensar en poder obrir l'escola a un poble com Vallibona. Aquests serien els objectius generals que ens marquem. Com? Ja heu vist que ambiciosos en són, no? Com podem fer realitat aquests objectius? Aquí posàvem la col·laboració entre diferents agents. Per una part, l'administració. L'administració local. Juanjo és l'alcalde de Vallibona i un poc el motiu d'haver-lo convidat és que també l'Ajuntament, des de l'administració local, diguen un poc com veuen la situació i la seva predisposició per a col·laborar. Comarcal, l'administració comarcal, la Mancomunitat, provincial, la Diputació, i autonòmica, la Generalitat Valenciana. L'altre dia va estar la presidenta de l'Agència Valenciana contra el Despoblament, fa uns dies va estar aquí, i potser Juanjo també ens pot contar un poc què es va parlar en aquesta reunió. Un altre agent seria el món acadèmic, la UCI i el Fòrum per la Nova Ruralitat, que no sé si està Artur per aquí, no sé si ha vingut. Vale. Mira, aquest és ell. Havíem convidat a Artur Aparici, que va ser professor de la universitat, sociòleg, que va treballar molts anys en temes de desenvolupament rural, i ara forma part del Fòrum de la Nova Ruralitat. Hi ha altres persones aquí que també formen part del fòrum, i
un altre agent, no? dels tres que comentàvem, no? Els quatre. I per últim la ciutadania. I també, aquest és el motiu d'haver fet aquesta trobada, aquesta reunió. No? Jo crec que un dels objectius que ens podríem marcar un dia com avui, que després ja anirà així, és que d'aquesta reunió poguera eixir una convocatòria de noves reunions per a que el tema continuï. ¿Vale? Que la gent que esteu aquí vos engresqueu, vos animeu per a seguir treballant, perquè no tenim que deixar-ho tot en mans de l'administració. Jo crec que la ciutadania tenim molt a fer i tenim molt a dir, la gent d'aquí o la gent que hi vulgui participar, però sempre amb la col·laboració de les administracions i també del món acadèmic, no? Com dèiem. I per últim, em faltava presentar a la gent que ha vingut d'Almedíjar. Almedíjar, que és un poble de la Serra d'Espadà, ja van fer un procés semblant a este, han aconseguit consolidar una assemblea de ciutadana, una assemblea de gent del poble, i estan aconseguint progressos. No? Nosaltres hem convidat a Greg, que està per ahí, que en representació d'aquesta associació, i per a mi crec que és molt interessant la seva experiència i que pugueu compartir amb nosaltres com va ser aquest procés, per veure si nosaltres aquí podem encetar un procés semblant. I ja està, aquesta era la introducció que volíem fer nosaltres per a, si no sabíeu ben bé on veníeu i què anàvem a fer, i a partir d'aquí debat. Jo ja crec que és important que d'Almedíjar Vivents puguem compartir la seva experiència, que des de l'Ajuntament també ens puguem contar com és la seva postura, com ho veuen. Montse, que també ens puga contar la possibilitat d'obrir l'escola, i Artur, si apareix, que també ens puga contar la seva experiència. I per suposar qualsevol persona que vulgui parlar, col·laborar, doncs endavant. Qui s'anima? Havia descomenzar Artur, pero no estaba, así que ¿Quieres Almedíjar y nos lo explicas primero? Si queréis. Vale, perfecto. ¿Quieres venir aquí, Greg? Sí. ¿Estás aquí? Tengo una pequeña presentación Pues sí, para explicar un poco cómo... Pues déjamela, por favor, y la ponemos aquí.